Màgics moments. Gent jove, gent gran, nens, nenes, persones com nosaltres que sortien al carrer com qualsevol altre dia i que mai haurien arribat a imaginar que el seu final fos aquell. Avui les hem recordat una a una. Hem fet un acte de justícia, un acte de llibertat i un acte de memòria històrica. Una memòria que ens ha de servir a nosaltres i a les noves generacions per conèixer d'on venim i sobretot per a no tornar a cometre els errors que s'han comès. Són moltes les persones que encara avui recorden aquella guerra que va trencar famílies senceres i és per aquest motiu que ens sentim responsables d'explicar els fets tal i com van passar i d'educar per la pau i llibertat del nostre país i de tota la nostra gent. Per aquest motiu, l'Ajuntament d'Agramunt i la revista Sió hem organitzat una sèrie d'actes per commemorar aquest 75è aniversari amb la col·laboració de diferents entitats i diferents administracions. I en aquests actes no hi podia faltar una de les persones que més coneix i més ha treballat la guerra civil i la postguerra. Una persona rigorosa, al mateix temps que una persona compromesa, amb un elevat compromís social. Una persona que ens ha ajudat a retrobar-nos amb el passat al mateix temps que ens ha transmès aquest sentiment de justícia i de llibertat a través de totes les seves obres escrites. És un plaer avui tenir entre nosaltres el senyor Josep Maria Soler i Sabater i en nom de l'Ajuntament d'Agramunt vull agrair-li que entre la seva atapeïda agenda avui puguem comptar amb ell i amb les seves paraules. Moltes gràcies. Josep Maria Soler i Sabater és catedràtic en Història Contemporània per la Universitat de Barcelona i llicenciat en Filosofia. Actualment exerceix de professor d'Història Contemporània a la Universitat Autònoma de Barcelona, tot i que ha exercit la docència a diferents universitats a nivell internacional. És autor d'una quinzena de llibres sobre la Guerra Civil i sobre la postguerra. Va obtenir el Premi de Recerca del Congrés de Cultura Catalana i va ser delegat del Centre d'Història Contemporània de Catalunya en la recuperació de la documentació catalana a l'exili. Va ser el primer director del Museu d'Història de Catalunya entre el 96 i l'any 2000. L'any 2006 la Generalitat de Catalunya el va nomenar coordinador general del Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre. El 10 d'octubre del 2011 va ser nomenat director de l'Institut d'Estudis Ilerdencs. En el terreny dels mitjans de comunicació va ser el director i presentador del programa de ràdio Postres de Músic, un programa de tertúlies sobre l'actualitat política i cultural de Catalunya, a Catalunya Ràdio, i col·laborador del programa En Guàrdia. Actualment col·labora al programa Divendres de Televisió de Catalunya i a mitjans de comunicació escrits com La Vanguardia, El País, El Diari Avui, El Nou, El Periódico, Sàpiens o la revista L'Avenes. Nascut a Lleida el 1950, ell i la seva família sempre han estat molt vinculats a la vila de Miralcamp i fou l'ànima i coordinació de la creació del que avui és l'espai cultural dels canals d'Urgell de Mollerussa. Entre les seves obres escrites trobem Catalunya sota les bombes, la repressió franquista a Catalunya de l'any 38 al 53 o la repressió a la rereguarda a Catalunya del 36 al 39. Una de les seves darreres obres ha estat la història de la Generalitat de Catalunya i els seus presidents. En una entrevista al butlletí de Sobirania i Justícia, Josep Maria Soler i Sabater deia que no en sabem prou, que cal conèixer més i millor del nostre passat proper i aprendre les lliçons que se'n deriven. El record de la Guerra Civil encara impregna el nostre present cultural, ideològic i polític. L'experiència de la guerra ha deixat una empremta enorme en les nostres famílies i en la nostra formació i segueix marcant l'agenda política i institucional. Tothom té dret a la memòria. Novament, moltes gràcies, Josep Maria, moltes gràcies per la vostra presència i recordar-vos que aquest és un dels actes de més que hem organitzat per aquest cap de setmana. A continuació, a les 10 del vespre, hi haurà la projecció de la pel·lícula Mirant al cel. Demà a la tarda, a les 5 de la tarda, hi haurà una visita guiada per 5 punts pels refugis antiaeris de la vila d'Agramunt. I per iniciar aquesta visita guiada hi haurà una representació del grup escènic agramuntí. I finalment el diumenge hi haurà un audiovisual organitzat per la revista Sió en el qual es podran veure testimonis directes de persones que van viure la Guerra Civil. Moltes gràcies i us deixo al senyor Josep Maria Soler i Sabater. Com que és molt més alt
tothom, benvinguts. Abans que res, com que aquest és un tema que l'alcalde ha fet una sèrie de referències de tipus personal, voldria dins d'aquestes referències personals afegir-ne una que és important, que em sembla que és la més important de totes. L'any 1986 es va publicar, 1986, es va publicar el llibre a Catalunya sota les bombes. Anteriorment hi havia hagut un estudi que l'havia fet en Joan Villarroya, que era el bombardeig a Barcelona durant la Guerra Civil. I va passar una cosa molt curiosa, que aquesta cosa és que hi va haver un gran ressò per part de la premsa, hi va haver un gran ressò per part dels medis de comunicació, però no hi va haver un ressò gaire a la societat. La societat ens trobem que, com que soc un professor, miro el temps per parlar el temps suficient i que sigui absolutament agradable per tothom, més si tenen un acte a les 10, no? Doncs que ens trobem una cosa molt curiosa, molt sorprenent, no? Que ara, 75 anys després, 70 anys després, es fan els homenatges que als 50 anys no es van fer. És a dir, ens trobem en una conjuntura molt curiosa, que consti que estic parlant lògicament a nivell molt general. Això no vol dir cap crítica particular amb algú, malgrat que tot sigui dit que la crítica ajuda a situar-se. I és que ens trobem que els nets expliquen als pares la història dels seus avis. Els nets, els alumnes que tinc a la facultat, els nois que estan entre 25, 20, 35, 40 anys, expliquen als seus pares, potser algú d'aquí s'hi sent una mica implicat, la història dels seus avis. Perquè hi ha tota una generació que, en referència a tots els fets de la Guerra Civil, era un tema que no se'n volia ni se'n podia parlar. És a dir, no hi van haver homenatges quan normalment els homenatges es fan als 50 anys i ara fem els homenatges als 75 anys. Què és el que ha passat aquí? Ha passat una cosa que és gravíssima, i és que hi va haver una guerra civil. Una guerra civil amb la qual va tenir unes característiques molt destacades, no? Una de les característiques que va tenir destacades aquesta guerra civil és que va ser provocada fora de Catalunya. Però quan va arribar a Catalunya també es va convertir en una guerra civil entre catalans. I ara, en aquest moment històric que estem vivint tan important, en un moment en el qual tots aquí, tots els que som aquí, podem ser protagonistes i responsables d'aquesta història, de tornar al curs de la naturalitat fora d'esdeveniments militars succeïts fa 75 anys o fa 300 anys, el 1714, superar-ho gràcies a la voluntat democràtica de la gent a decidir el que creu que ha de ser el seu futur, sense imposició de les armes, sense imposició de les lleis, sense temor de ningú. Això ho fa possible aquesta Europa que vivim, ho fa possible aquesta democràcia que tenim. I perdonin que, en fi, faci aquest llarg corollari o aquesta llarga introita, aquesta llarga introducció, i és perquè és bo que tinguem en compte que tots els actes que fem a nivell cultural i el ressò que tenen estan dins d'una conjuntura ideològica, política i cultural sempre. I si ara el poble de Catalunya se sent en capacitat de dir volem decidir el nostre futur, és perquè ara fa 75 anys o fa 300 anys aquest futur ens el van imposar. Aquesta imposició d'aquesta guerra que ens va vindre de fora va ser una guerra que una de les característiques que tenia van ser els aspectes militars. Quan els deia que l'any 1986 van publicar aquest llibre amb en Joan Villarroya mateix, Catalunya sota les bombes, el títol d'aquesta conferència, va tenir el Premi de Recerca a Catalunya aquell any, no? Doncs no hi havia res més. Hi havia el llibre amb referència a la ciutat de Barcelona, Premi de Joan Villarroya, i no hi havia res més. El bo del cas és que aquest llibre, curiosament, es va presentar molt poques vegades. No es va presentar a Granollers, no es va presentar a Lleida, es va presentar amb entitats culturals, però amb entitats socials i amb ajuntaments no es va presentar. De cap color polític, o gairebé de cap ajuntament, amb alguns ajuntaments i pocs, no creguin, no gaires. Per què? Perquè encara les responsabilitats i els fets de la guerra eren tan vius,
Les inculpacions de certes coses eren tan vives que expliquen que un llibre amb el qual explicaven, després altres persones ho han aprofundit molt més, lògicament, a escala local de cada una de les poblacions catalanes que van ser bombardejades, que la guerra, diguem, en el seu moment, ens tenim la conjuntura. Quantitat de joves, quantitat de nets han d'explicar als seus pares la història dels seus padrins, dels seus avis. Els bombardejos tenen una trajectòria curiosa a la història de la humanitat. La primera que tot, nosaltres, aquí hi ha discussions sobre quin és el primer bombardeig. És a dir, ara anem a la part més acadèmica. El primer bombardeig hi ha discussions. Hi ha gent que diu que si el primer bombardeig que hi va haver a la història de la humanitat és un bombardeig amb una guerra balcànica, previ a la Guerra Mundial, al voltant de Sèrbia, que si hi va haver un bombardeig a aquella zona. Alguns altres diuen que si el primer bombardeig va ser un bombardeig amb unes operacions militars que van fer els italians a la Tripolitana, a tot el nord del que després seria Líbia, quan tenien l'imperi. Mussolini havia volgut i havia imposat i s'havia estès en referència a Itàlia l'expansió que fa després de l'unificació al que després seria Líbia i després Eritrea. Altres analistes diuen que els primers bombardejos, és a dir, és possible que hi hagués bombardejos que es feien sobre unitats militars o sobre gent que militarment hi estava implicada. Altres bombardejos es diuen si van ser durant la Primera Guerra Mundial. Tenim testimonis que la Primera Guerra Mundial, d'una forma manual, obrint la cabina del pilot agafava una bomba, la deixava caure, però sobretot van ser d'informació. Però no és una arma fonamental durant la Primera Guerra Mundial. Pensin que la Primera Guerra Mundial acaba el 1918 i la Guerra Civil Espanyola comença el 36, és a dir, molt pocs anys. També es diu que si un dels bombardejos és un fet absolutament amagat a la historiografia espanyola, Espanya té molta por a la seva pròpia història, per això li costa tant el diàleg sempre. Per això és bo que els historiadors siguin audaços i siguin políticament, és una expressió que jo dic sempre i que m'agrada dir-la sempre, perquè a vegades per la gent no n'és massa conscient, perquè no ho coneix, perquè no és la seva feina, perquè va al tros, perquè treballa del que sigui, no? Per prou problemes ja avui dia, no? Per pensar en aquestes coses, però és bo tenir en compte que l'historiador ha de ser veraç i ha de ser políticament incorrecte, a dir les coses tal com són, agradi o no agradi. Aquesta capacitat autocrítica a Espanya no la té. I ho podem demostrar amb fets. És possible que uns dels bombardejos també importants, amb gas, després de la Primera Guerra Mundial, es fes l'edició espanyola a la Guerra del Marroc. Tenim constància de llibres al Marroc, d'historiadors marroquís, que això ho denuncien. És a dir, circumstàncies que expliquen que els bombardejos ja la gent, els exèrcits ja veien que era una bona estratègia militar. El cert és que els primers aquests bombardejos no deixen de ser uns bombardejos amb els quals la situació és que a poc tots els estats majors dels països, amb els seus aspectes bèl·lics, miren la importància que té aquesta arma nova, no? Aquesta arma nova que pot ser tan fonamental. La primera vegada que sí que tenim constància massiva de bombardeig sobre població és a la guerra d'Abissínia, el 1935, quan Mussolini, ara sí, doncs bombardeja amb una situació, amb un territori que ocuparà després d'un any de guerra, perquè es venja d'una derrota que va tenir el 1898 a la batalla d'Àdua, és a dir, en el moment de l'ocupació d'Eritrea i d'Etiòpia, d'Abissínia, a la batalla d'Àdua, i llavors va ser derrotat i aleshores com venjança va voler reparar aquesta mena de taca històrica que tenia Itàlia i ocupant tota Etiòpia. I aleshores es veu que sí, és a dir, segur que hi va haver bombardeig sobre població, és a dir, amb cabanes, amb poblats, etc., per crear terror i pànic. Però el cert és que en la Guerra Civil Espanyola és quan comença aquesta arma nova, novedosa, absolutament desconeguda. És una arma que té una característica molt important, i és que és una arma que la gent no coneix. Vaig a llegir en referència un fet, és a dir, vostès tenen la sort d'una persona que jo vaig conèixer i que segur que vostès la coneixen totalment, molt més que jo, doncs que era Guillem Viladot. Ell té una novel·la, La Cendra, amb el qual llegiré algun tros, al qual explica el bombardeig del 5 d'abril de 1938 aquí a Agramunt. Si s'hi fixen bé, veuran que moltes de les característiques que s'han explicat a l'inici de l'exposició, que s'anava explicant les diverses persones que han intervingut, en Jordi Palau o l'alcalde o alguna altra persona, en referència a les coses que han pogut també llegir, veuran que moltes d'aquestes significacions el Guillem Viladot ja ho diu. Diu a la seva novel·la La Cendra:
Diu, estic cosint una roba. Quan arriba en Pere, tot cridant, avions, avions. Sortim al pati i a l'Ela. Venen del cantó d'Aragó. Els bombardejos que es produeixen a Agramunt estan en funció d'una estratègia bèl·lica. Hi ha bombardejos que són assassinats. Hi ha bombardejos que són de criminalitat absoluta. És el bombardeig de Guernica. Un dia, bombardeig de Guernica. Tarragona en va tenir gairebé 140, Barcelona en té 197. Granollers en té 2 o 3, 2. Lleida en té 2, molt importants. Molt importants. Agramunt també en té més, és a dir, per el nombre de víctimes o tals, però alguns que són d'actuació bèl·lica i altres que són criminals. El de Guernica és un bombardeig criminal. El bombardeig de Lleida és un bombardeig criminal. El bombardeig de Barcelona del 16, 17 i 18 de març de 1938 són bombardejos criminals. Per quina raó? Perquè l'objectiu no és militar, és la població civil. Aquest bombardeig que es produeix a Agramunt, deia, té unes característiques militars, perquè s'ha produït l'ofensiva a partir del 9 de març del 38, s'ha produït l'ofensiva republicana de l'Aragó. Aquesta ofensiva republicana de l'Aragó no se sap la raó de per què el general Franco la va aturar al Segre, no se sap. Que consti que amb això hi ha algunes intervencions, algunes expressions que s'expliquen que val la pena ser una mica prudent, perquè si no expliquem coses que no corresponen a la veritat. El general Franco era un general brusc, tosc, no massa hàbil, arcaic en la seva actuació, però va guanyar la guerra. Doncs aleshores no anem a explicar ni anem a desconsiderar absolutament la seva tàctica militar i deixar que tot està en funció de la superioritat militar, perquè potser també hem de fer una mica de crítica sobre com és que la va perdre la República. I això és bo de tenir-ho en compte, perquè si no, no diem les coses pel seu nom. En aquest cas, els diré una frase ben simple, que això als alumnes m'agrada dir-los-hi, perquè al fin i al cap estic explicant el que el meu pare de la Quinta del Viver no explicava. Un exèrcit que passa gana no guanya guerres. I l'exèrcit de la República, els soldats passaven gana. Venen aquests avions, com deia, del front d'Aragó, amb aquesta ofensiva que entra a Lleida el 3 d'abril i que al cap de 2 dies, com saben vostès, serà anul·lat l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. El règim franquista, el nacionalisme espanyol més extrem, que és el franquisme, odia Catalunya. I el que fa és anul·lar quan ocupa la primera ciutat, capital de província catalana. Diu, tot és veure'ls com sentir la primera explosió. Bombardegen el poble, criden tots. Em fa una mica de basarda quedar-me al ras. Me'n vaig a casa de la mitgera, des de les finestres de darrere. La Ramona i jo, amb l'alè contingut i amb les mans agafades, molt estretes, estem com d'unes estàtues, contemplant com bombardegen el poble. 3, 4, 5, 10 bombes, no cal moltes més. El bombardeig acostumava a durar normalment menys de mig minut, i en mig minut canviava absolutament la història de desenes, centenars. Sí, els bombardejos famosos de Barcelona, el bombardeig de Granollers, el famós bombardeig de Granollers dels italians, que sempre s'havien dit que era la Legió Còndor, és un altre mite de la Guerra Civil. La majoria dels bombardejos durant la Guerra Civil el va fer l'aviació legionària italiana. Després l'aviació espanyola i després la Legió Còndor. Doncs aquests bombardeigs famosos de Granollers o el bombardeig de Lleida, el dels 11 de novembre i el bombardeig 5 de novembre i el del 27 de març duren menys d'un minut. Els avions passen, deixen caure les bombes i se'n van. I amb això canvien la vida de persones absolutament, provocant 2 tipus de morts aquestes bombes. Com que estem en una fase de proves per tots els exèrcits que estan ajudant, ja sigui la República, ja sigui el règim franquista, nous aparells de bombardeig, nous aparells de casa, noves armes per una guerra que es veu possible, que després serà probable i després tindrà lloc, el que fan és aprovar aquestes armes. I aleshores és per això que estan molt a la vall del seu funcionament i del seu ressò. Diu, per això al llarg de la guerra canvien les bombes. Pensen que al principi de la guerra les bombes com a molt tenien 50 quilos i quan acaba la guerra les bombes tenen 500 quilos. És a dir, tot això, aquesta característica. Diu, columnes de fum i de pols s'aixequen en l'aire.
Tot d'una, com si de sobte es fes una claror dins el meu cap, penso en el pare i la Laura. Ara arriba la mare plorant. Ramona, me'ls mataran. Es refereix al pare i a la Laura. La mare i jo ens abracem. Tot això és el que està passant a Gramunt fa avui 75 anys. Em contagia el plor i potser és aquest contacte amb el seu sanglot el que em fa serenar tot seguit. Ningú no pensa en refugi ni en res. Una mica més i a part de llegir. Diu, l'espectacle des d'aquí és tan fascinant que ens té clavats, immòbils, com abans es deia la presentació de l'exposició. Pensin que el primers bombardeigs que hi van haver a la ciutat de Barcelona, la gent sortia als terrats a veure els avions. Per això, en Ferran Soldevila, amb una de les obres literàries seves, aquest grandíssim historiador que també va ser escriptor, té una obra, té una poesia que es diu Els badocs, perquè era tant la novetat, la modernitat d'aquells aparells que no entenien que del cel queia la mort. No ho entenia la gent. I al llarg de la guerra, a poc tothom es va informant, però no saben com protegir-se. Per això, l'experiència que viurà Catalunya durant la Guerra Civil, que és la zona amb diferència més bombardejada de tot l'estat, malgrat que a nivell espanyol això no reconeix, serà la raó per la qual en Ramon Perera serà de les poques persones que podrà entrar, quan acabi la Guerra Civil, exiliat a Anglaterra. Un fent una argúcia per raons mèdiques, que serà el doctor Trueta, intervenint fins i tot directament Winston Churchill. És un home que se n'adona que ha viscut que hi ha una forma diferent de les ferides, per això podran entrar a Anglaterra, fent una argúcia, una trampa legal, Churchill. Se'l posa com metge particular. I a partir d'aquí, d'un membre al Congrés, i a partir d'aquí pot entrar, si no, no pot entrar. I l'altre és en Ramon Perera, la mateixa raó. Busquen una argúcia legal per poder entrar a Anglaterra i seran els que, com que han tingut 3 anys de bombardejos de la Guerra Civil Espanyola, els que després, i a l'inici de la guerra, ja podran actuar per fer front a aquests bombardejos. Diu, l'espectacle és des d'aquí ens té fascinats, que ens té clavats, immòbils. I aleshores comença a cridar, en fi, la gent, expressions que ara no diré perquè algunes són vulgars, etc., no? De canalla que està dient que això és collonut. Diu, com collonut? Li diu la mare, què dius? Què estàs dient? No parles malament, nen. És que el nen s'ha quedat entusiasmat d'unes explosions de foc dins de Gramunt i ho veu a distància i, clar, no té prou consciència de tot això. És a dir, els bombardejos tenen aquesta funció, una funció amb la qual l'objectiu és un objectiu de crear un resultat militar, en el cas de Gramunt. Amb el decurs de la guerra, els primers bombardejos que van tenir lloc a Catalunya van ser bombardejos per mar, que això, curiosament, hi ha molta gent que, en fi, que ho ha discutit sempre, no? Fins i tot sabem el dia, sabem el vaixell i sabem tota la importància, l'Eugeni de Savoia. Però encara hi ha testimonis que diuen que no és veritat. Encara hi ha testimonis gent molt gran. Perquè ells, el que ells han viscut és molt difícil que uns documents li canvien els que ells creuen que han viscut. Perquè les bombes han caigut del cel i diuen que són bombardejos, però són bombardejos, diguem, fets des del mar. Després ja, posteriorment, aquests bombardejos ja tots són bombardejos aeris. Els bombardejos durant la Guerra Civil tenen unes característiques, no? Incrementen la capacitat tècnica i potència de foc i té molt a veure els aparells que venen. Els aparells que venen dels països que ajudaran a la República, en el cas, fonamentalment, és el cas de la Unió Soviètica, els altres aparells s'han de comprar, o bé els que ajuden al franquisme, que són per aquest ordre, Itàlia i Alemanya. S'ha d'entendre que, a més, tots aquests bombardejos tenen un doble objectiu. Aquest doble objectiu és l'objectiu de frenar tot el que faci possible les comunicacions per nodrir la logística dels exèrcits. D'aquí que la majoria no és que... Quina és la raó per la qual Catalunya és més bombardejada que qualsevol zona de l'Estat? Perquè per Catalunya entra per la frontera de França, entra una via fèrrea que mai va ser paralitzada en tota la guerra. En tota la guerra mai van poder tocar l'aviació franquista, l'aviació feixista en general, l'aviació italiana, l'aviació alemanya. Mai va poder esbombar el pont de Colera a l'Empordà, mai. Perquè aleshores, des de 2.000 o 3.000 metres, en aquell moment, en aquella època,
és un fil que has de tocar amb un avió. Mai van paralitzar les vies, mai. No vol dir que alguna vegada no s'ametrallessin trens, això sí, però mai es va paralitzar les vies. És a dir, i aleshores la Catalunya és més bombardejada amb la raó que és la zona on entren els proveïments que fan factible tot el material de guerra, que aquest material de guerra després el que mira al front. L'altra característica dels tants bombardejos a Barcelona, sobretot a Barcelona ciutat, després a Tarragona, després a Palamós, després a Figueres i després en totes les línies i a totes les zones portuàries, és perquè són els llocs on a poc, quan el port de Barcelona es converteix en absolutament no practicable de tants vaixells que hi ha enfonsats, és que aleshores el que fan els capitans de barco van a buscar els capitans de vaixells que porten o soldats o logística o armament o aliments, el que van és a buscar altres ports. Per això són també molt bombardejats els ports de Tarragona, els ports de Palamós, etc. Tots els ports de la costa catalana. Aquest és, diguem, una de les raons fonamentals dels bombardeigs. Intentar frenar tota la logística militar en referència al suport del que vagi front. Els altres bombardejos que venen i que són a tota la costa de Llevant, a tota la costa, diguem, tant de Catalunya com del País Valencià, són uns bombardejos que tenen una raó inicial. I aquesta raó inicial és molt responsable de la República. Algú dirà, com? Què acabo de dir? Molt responsable de la República. Pensin que hi ha una operació militar que va tindre lloc al setembre de 1936, que aquesta operació militar fallida per part de Catalunya, que va ser l'intent d'ocupació de les Illes Balears en referència a la revolta militar a Mallorca, a Menorca i Eivissa, que diguem, va guanyar el cop d'estat militar. Hi ha una operació militar catalana que amb poques dificultats es va apoderar d'Eivissa, després es va apoderar de Menorca. Menorca durant tot el conjunt de la Guerra Civil serà republicana i fins i tot es regeix amb l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Suposo que entenen que tots aquests lligams fan entendre moltes coses a nivell de mentalitat espanyola en referència al català, al catalanisme, etc. Res és gratuït del que passa avui. Res és gratuït del que passa avui. I finalment, diguem, van fer l'operació sobre Mallorca. En fracassar l'operació sobre Mallorca, fracassa per dues raons. L'operació de l'intent de la reconquesta de Mallorca sobre voluntat de recuperació republicana. Falla per dues raons. Una, la primera, l'operació militar catalana està molt mal plantejada. Militarment va estar mal plantejada. No va ser un èxit. Mai va tenir el suport de la població de Mallorca, que es van equivocar amb el lloc del desembarcament, amb l'actuació militar, fins i tot amb el comportament de les persones que formaven part d'aquestes unitats militars de milicians. No van fer militarment el que havien de fer. Una altra de les raons és que la República no va ajudar a l'operació catalana, perquè sempre va tenir tota la desconfiança del món de creure que amb això el Catalunya el que volia fer era un imperi d'entartarinesco, recuperant les Illes Balears i llavors tota l'idea d'unes actuacions separatistes, incloses, diguem, a les Illes Balears. Això no tenia cap mena de sentit si tenim en compte que això és una operació tirada endavant pel Comitè de Milícies Antifeixistes, és una operació amb el qual el comandament màxim són forces de la CNT i del SUC, que en aquell moment ni molt menys ni anarquistes ni comunistes, encara que hi hagués membres d'Estat Català o d'Esquerra Republicana de Catalunya, no tenien la iniciativa política ni militar ni la iniciativa ideològica per l'operació de Mallorca. Què vol dir? Això vol dir que des de Mallorca s'ha convertit en un portaavions inenfonsable que despeguen, que s'enlairen des de Son Sant Joan o des de Pollença. Alguns amb hidroavions, el cas de Pollença, i des de Son Sant Joan amb avions que venen a bombardejar tota la costa. A més, amb una altra característica, que això explica també part de les mortaldats de la guerra. Aquest és un tema extraordinàriament complex, atractiu com a historiador per estudiar-lo, no per viure-ho. La reflexió és duríssima, si vostès tenen en compte tot el que això suposa de vides humanes, però té una complexitat extraordinària perquè hi ha raons de tipus econòmic, de tipus polític, de tipus planetari, de tipus geoestratègic, perquè l'ocupació, una de les raons que fracassa la revolta militar a Mallorca, és a dir, que triomfa la revolta militar a Mallorca i que s'acaba de consolidar la revolta militar a Mallorca, és la intervenció italiana, feixista, favorable als rebels.
És a dir, per això els vull dir la gran complexitat de tot això. Definitivament, tenim per un cantó la raó de tots els bombardejos militars a tota la costa i aleshores hem d'entrar en l'interior. Diguem, dins del conjunt de la guerra, dins de tot el conjunt d'aquesta guerra, l'operació militar, com saben vostès, són operacions militars que sempre són les mateixes. El general Franco el que fa és una ofensiva des del sud cap al nord per intentar connectar les dues zones de l'estat espanyol, el nord amb el sud, és a dir, des de la província pujarà per, si em segueixen una mica la memòria, pujarà per la província de Cádiz, Sevilla, Huelva, Cáceres, Badajoz, Salamanca, i aleshores tota la zona que des de Galícia va baixant per Zamora, i aleshores ja fa la connexió. Suposo que em situen, no? I a partir d'aquí el desviament des de Badajoz cap a Toledo i de Toledo al front de Madrid. Aquesta és l'operació. I sempre l'operació militar serà la mateixa. Intentar que caigui Madrid, i com que Madrid no cau per raons molt diverses, aleshores operacions atacar al nord, quan finalment acabarà al nord amb l'any 38, l'any 37, i després les altres operacions militars que tindran lloc en referència sempre a la iniciativa militar franquista, amb unes excepcions que són les ofensives republicanes, amb els quals tenen com a objectiu intentar canviar el decurs de la guerra. Aquest decurs de la guerra perquè s'ha creat ja un exèrcit més regular i perquè s'ha creat ja una capacitat molt més gran d'actuació. Aleshores no són com al principi de la guerra, que aquest principi de la guerra els avions que tenien combustible per pocs dies i la capacitat de foc que tenien era escassa. Llavors hi ha hagut un ajut molt important per part d'Itàlia i Alemanya a favor d'en Franco, per part de la Unió Soviètica en referència a la República, més els avions que han pogut comprar els traficants d'armes i el que han pogut comprar la República o bé la Generalitat, construint ells mateixos una indústria bèl·lica. Això que reportatges que diverses vegades han sortit a TV3. Diguem que, aleshores, a partir d'aquest moment, sempre la guerra estarà en funció d'aquestes característiques. Quan canvia tot això? Canvia a partir de 1938. A partir de 1938, l'exèrcit franquista se n'adona, té assessors importants, i aquests assessors importants són assessors amb els quals molts d'ells tenen una perspicàcia de que estan estudiant com una mena de camp de banc de proves. Nosaltres som els conills d'Índies d'un banc de proves del que després serà la futura Segona Guerra Mundial. Doncs una característica que és la següent: se n'adonen que els bombardejos sobre població civil són els més eficaços, i aleshores és quan comencen a produir-se els bombardejos sobre població civil, perquè la seva eficàcia està un canvi que per primera vegada es produeix a la història de la humanitat i que en aquest cas Agramunt s'hi veu implicada. Si tu ataques la rereguarda, no solament ataques la moral de la població, sinó el que estàs fent és que ataques el front, perquè el soldat se sent que no és el defensor, l'últim defensor davant de l'enemic, sinó que se sent indefens davant del que passa a la rereguarda. Això no havia passat mai en la història de la humanitat. De la Guerra Civil Espanyola ençà, les víctimes són més nombroses a la rereguarda que als fronts, perquè l'important en fronts clàssics de guerra, l'important és el suport de la rereguarda amb els soldats que estan combatent al front. I aleshores nosaltres tenim testimonis molt diversos amb el qual ens diuen, no? Per exemple, he tret un llibre, diguem, d'unes memòries d'un autor no conegut que ho va viure aquell període, que és l'Amadeu Serra Seriol. Explica el seu diari de guerra d'una persona que va anar a l'escola militar de guerra i que va arribar a ser tinent de la 27 Divisió. I entre les coses que diu, entre les coses que explica el bombardeig d'Agramunt. I amb el bombardeig d'Agramunt diu: em sento indefens, diu, no sé què fer, diu, jo estic aquí, que no estic al front, però estic al front, però jo no puc actuar contra el front. Què està passant al front de Lleida? Es quedaran allí? Aconseguirem parar-los al Segre? Està parlant de dos fronts alhora: el front del Segre, el que ha fet la línia franquista a partir del dia 3 d'abril, i està parlant del front al rereguarda, on ell està a la rereguarda, ell passa per aquí. Totes aquestes característiques expliquen que a poc els bombardejos es vagin incrementant. Ara ja tenim dues raons pel que fa a Catalunya. Hi ha uns objectius bèl·lics, totes les tropes, el cas d'Agramunt, amb el qual hi ha material bèl·lic, i la capacitat de destruir la moral de la població. És a dir, se sumen un element amb un altre. Totes aquestes característiques fan que els bombardejos tinguin aquest complex món de destrucció, de por i de denúncia social.
Denúncia social que es fa des de l'estranger. És a dir, a partir del 1938 comença a haver-hi queixes a nivell internacional en referència a aquests atacs que es fan de forma indiscriminada sobre la població. I aleshores ens trobem amb coses que de cop i volta el règim franquista s'adona, l'exèrcit franquista s'adona, que els bombardejos tenen un gran impacte social, tenen un gran impacte moral, però alhora, sobre la moral de la població, però alhora tenen un càstig internacional. I ens trobarem amb coses com les següents. Ens trobarem que, a poc, no es deixa accedir amb els efectes dels bombardejats, es priva l'accés amb els arxius. Això durarà, en segons quins llocs de l'estat espanyol, fins avui. Perquè els efectes de la població, els bombardejos sobre la població i sobre els llocs on hi ha objectius militars, de vegades, recordin el que he dit al principi de la conferència, hi ha gent de la pròpia població que diu el lloc on són aquests aparells, aquest armament militar, aquests dipòsits d'armes, aquest material de guerra, etc. Vol dir que hi ha una complicitat dins de la guerra civil, alguns elements d'espia que donen informació en referència a l'exèrcit franquista d'on són aquestes armes. I això explica aquesta mena de censura informativa que es va produint a nivell de l'estat espanyol en referència a tots els bombardejos. Diguem, qui són les víctimes dels bombardejos? Aquestes víctimes dels bombardejos, amb els quals els estudis es van fer en el seu moment, tots els que es va poder elaborar, són les persones que estan a la població. Què ens trobem? La majoria de les víctimes dels bombardejos acostumen a ser, com abans es deia, en referència als refugis. Dones, nens i gent gran. Per quina raó? Perquè els joves estan al front, els que estan en edat militar estan al front. Per això les víctimes encara produeixen aquest efecte tan contrari. Què fa la població per defensar-se d'aquests bombardejos? La població el que fa, que també s'ha dit a l'inici de l'exposició, la població el que fa és que, primer que tot, fa unes rases. S'imaginen que amb una rasa d'aquestes hagués caigut una bomba? Una rasa, després es fa un forat sota terra sense sortida, la qual cosa vol dir que l'ona expansiva hagués destruït a tothom. Finalment, a poc es va descobrir com s'han de fer els bombardejos, amb unes voltes determinades, amb una protecció determinada, amb unes característiques determinades, etc. Quines xifres són de bombardejats? Nosaltres sabem que al costat del sindicat, aquí a Gramunt són al voltant 19 persones, s'han registrat, després alguns ferits més, amb alguns estudis que, entre ells, fins i tot hi ha l'aportació del Jordi Oliva, i després d'un historiador que vostès aquí ho va treballar molt bé, que és en Josep Maria Contel. Doncs, qui són aquestes persones? Aquestes persones el que fan és que són afectades per aquests bombardejos i els porten on tenim constància d'ells. El registre civil de funcions, l'actuació de la Creu Roja, l'actuació dels serveis immediats, i tot això és el que et permet, a poc, que malgrat la censura dels arxius per poder veure aquesta informació, aquest s'hagi pogut salvar. Com tenim més informació sobre això? No sé si s'han fixat que fa poc va sortir una comissió que deia que denunciava l'actuació dels italians en la guerra civil espanyola i els bombardejos, i volien fins i tot jutjar-los molt temps després perquè els delictes, els crims contra la humanitat no prescriuen mai. Era una actuació molt intel·ligent, això, perquè si els delictes s'haguessin acceptat que l'actuació feixista havia estat criminal, l'actuació franquista havia estat criminal. Era molt intel·ligent aquest fet, perquè no prescriu mai aquests delictes. La qüestió és que tot això ho hem pogut saber, entre altres raons, perquè si bé és veritat que molts arxius de tota l'època nazi, en referència a tot l'armament militar i aeri, va ser destruït quan la Segona Guerra Mundial, tenim tot l'arxiu de l'aeronàutica a Itàlia, tot, amb el qual surten l'alçada de vol, l'objectiu, del lloc que surten els avions, la quantitat d'avions, fonamentalment són Savoies, Capronis o Fiat, fonamentalment els avions italians que hi participen. I aleshores tots aquests avions sabem de l'aeroport que surten, qui el pilotava, qui hi havia de tripulació, la quantitat de bombes que tenien, l'objectiu que tenia, a l'hora que actuaven, i una cosa que és molt important, fotos de tots els bombardeigs, de tots, un arxiu extraordinari, que lògicament aquest arxiu no ha tingut mai censura i a partir dels 50 anys era d'accés possible. Per això
això nosaltres tenim aquesta demostració fefaent dels bombardejos sobre Catalunya, amb la qual tenen aquestes cargues tan absolutament de denúncia social i política, no? Per què es podien fer aquests bombardejos? Aquests bombardejos es poden fer per una raó, perquè clar, per què se sent indefensa la gent? La gent és indefensa per la superioritat militar franquista, sempre. L'exèrcit franquista sempre va colpejar primer i va tenir sempre superioritat militar durant el curs de tota la guerra. Però a més vol dir al cel també, amb caces també, amb bombardets també. I també vol dir, en referència amb una altra característica, no? Que aquesta superioritat militar s'explica per un element que aleshores no existia. En la història un s'ha de situar el temps històric, i el que no existia en aquell moment i no tenien a Agramunt era radar. Al no existir el radar, els avions apareixien com de cop i volta, com de sobte, i deixava totalment indefensa a la població. Algú pot parlar, i alguna vegada se parla, i he vist a la revistació que fan algun comentari, ara me l'acaben de passar, doncs algú fa algun comentari en referència i les DECA, és a dir, la defensa contra aeroplans, que es deia, les DECA, aquestes unitats estaven en llocs localitzats on es pensava que hi podria haver bombardeig. Normalment a les zones on hi havia material de guerra, a les zones on hi havia proveïments perquè entressin, ja fos per tren, ja fos pel port, però no en qualsevol lloc del front hi havia defensa contra aeronaus, la qual cosa feia més indefensa aquesta situació. El bombardeig d'Agramunt, el bombardeig del que aquell dia que van bombardejar no solament a Agramunt, van bombardejar a Tàrrega, a Vilagrassa i a Agramunt aquell mateix dia, i després uns nous bombardeigs dos dies després que afecten a Agramunt, a Vilagrassa d'Urgell i Artesa de Segre. Aquests bombardejos tenien una certa lògica d'operació exitós militar. Sí, la tenien. Aquest era l'objectiu. L'objectiu era un objectiu militar aplicat, sumant el segon component, com li deia, d'impacte sobre la població civil, amb el qual el resultat és que disminuís la voluntat de combatre de la gent i que la gent arribés a la conclusió que s'acabi, sigui de la forma que sigui, però que s'acabi la guerra. Finalment, doncs, en aquest cas el que passa és que tot això afecta a milers de persones. Aquestes milers de persones més o menys les han pogut comptabilitzar. Atenció que totes aquestes guerres de números són sempre un pèl. Nosaltres podem regular absolutament el que està absolutament demostrat, però no tots els casos estan demostrats i no totes les persones estan inscrites. Hi ha casos que desapareixen. Pensin que dins d'aquest conjunt d'estudi dels bombardejos a Catalunya durant la Guerra Civil hi ha alguns casos que desapareixen. El famós bombardeig de Barcelona del 16, 17 i 18 de març de 1938. El camió de Trelita que esclata fa desaparèixer gent. Desapareix, perquè en aquell moment es crea una temperatura de gairebé 1.000 graus que desintegra cossos. Desapareix, no queda res. Quants eren aquelles persones que estaven dins del tramvia famós d'aquesta història que els fills Goytisolo, perquè va morir la seva mare, doncs ho van explicar literalment d'una forma tan absoluta, tan clara, tan dramàtica? No ho sabem. Quantes persones mai més ningú les va reclamar? No ho sabem. Quantes persones en referència, és a dir, nosaltres diem les xifres que hi ha. Nosaltres parlàvem, en el llibre de l'any 1986, publicat el 86 amb motiu del 50 aniversari de la Guerra Civil, doncs, i que era tan novetat, absolutament novetat, que repeteixo, que molta gent no li feia gràcia aquest llibre. Perquè, clar, aquí s'explicaven complicitats i gent que deia els llocs que s'havien de bombardejar. Perquè hi havia llocs amb els quals la gent deia: com és que no s'ha bombardejat mai tal població si tenia objectius militars? I altra gent deia: home, no han bombardejat tal població perquè tal que era franquista estava a l'altre cantó i deia: ei, no bombardegeu la meva població, perquè vol dir que era un alt càrrec franquista. Entenen, no? Aquest tipus de complicitats, aquest tipus de traïdories, diguem, al fet de la catalanitat en aquell moment, no? Malgrat que insisteixo que és una guerra civil. I aleshores nosaltres tenim unes xifres amb les quals ens donen aproximadament,
Nosaltres parlàvem, deia, l'any 1986 parlàvem d'uns 5.000 morts regulars i registrats, i ara ja es parla de, amb tots els estudis de noves aportacions que s'han fet, ja sigui a nivell local, a nivell comarcal, de forma més estadística, i ara ja parlem de 7.500 morts. És a dir, una xifra molt important. Però no ho deixem totalment amb els morts, perquè clar, si ho féssim només amb els morts no entendríem que els bombardejos, a part de ser una arma bèl·lica i una arma política, tenen una altra característica, no? I l'altra característica que tenen és que deixen un record sobre la població que la majoria de la població no se la treu mai més. I una de les raons d'aquests bombardejos el que fan és crear com una mena de memòria d'un temps no viscut i una por a la societat que encara 2 o 3 generacions després, el fet de la guerra civil, com deia anteriorment, els nets expliquen als pares la història dels avis. I això explica el temor, pot ser que en aquesta sala algú s'hi reconegui amb això, no? O el temor de la generació dels que no van fer la guerra, la generació que a partir dels anys 39 o 40 van arribar a la maduresa, van arribar a la joventut, van arribar a l'adultesa i de la guerra no volien explicar res. Ens hem trobat amb moltes persones, no solament en fets bèl·lics, en fets socials, en fets polítics o en fets de la vida quotidiana, en fets de la guerra civil i de la revolució, que era difícil parlar-ne, perquè la guerra tenia aquestes característiques que ens deixava. Els bombardejos van avançant, tots aquests bombardejos van avançant en la doble situació, cada vegada els bombardejos objectius militars i objectius morals, objectius sobre la població civil. És a dir, seguint una mica aquella consigna que havia deixat Mussolini amb els bombardejos del 16, 17 i 18 de març de 1938 a Barcelona, que deia bombardeig sistemàtic sobre la població, crear el pànic, crear el terror, cosa que van aconseguir. Aquests bombardejos dins de l'ofensiva a Catalunya saben que van anant, diguem, cap a l'est i cap al nord per anar a buscar la frontera de l'estat francès, cap a l'est i cap al nord. Finalment aquests bombardejos es produiran fins gairebé, podríem dir, l'últim dia de la guerra. L'últim dia de la guerra de forma oficial a Catalunya és el 10 de febrer de 1939, però nosaltres ens trobem que els bombardejos més forts que es produeixen a Girona són al voltant del dia 3, 4 i 5 de febrer del 39. I els bombardejos més grans que es produeixen durant la Guerra Civil a Figueres són el dia 6 i 7 de febrer del 39, 3 o 4 dies. Per què bombardegen a la població fugitiva? Per què bombardegen a la població? Per impactar totalment i deixar sense sortida i de forma d'exemplaritat la nul·la capacitat de resistència de la població. És a dir, els bombardejos sobre la Guerra Civil a Catalunya és una pàgina històrica que té una càrrega política molt gran fins al present. La prova està que dins de la nostra història ara ens trobem que estem recuperant una memòria històrica que era necessària perquè moltes de la gent implicada en els fets de la Guerra Civil, ja fos perquè hi participessin directament, cosa cada vegada per llei de natura doncs n'hi ha menys, no? Ja fos per record que tenien, aquestes persones tenen poca significació política i social per edat i per la seva presència en elements definitius de la societat, en elements definitoris de la societat, en l'aspecte social, econòmic, polític o cultural, i aleshores són les noves generacions el que hem plantejat i dir, escolta, jo vull saber què va passar, la raó per la qual encara a casa meva hi ha aquesta por i aquesta actitud de no voler saber aquest passat històric. Catalunya amb això ha estat molt castigada, molt castigada, perquè si vostès són aficionats o tenen interès per la història o volen saber fets històrics, sabran que el president de la República Espanyola es deia Manuel Azaña. Manuel Azaña és el personatge preferit de dues persones molt significatives de l'estat espanyol, del José María Aznar i de l'Alfonso Guerra. Els dos diuen que és el seu personatge preferit. Bueno, aquestes coincidències em fan patir molt, no? Alfonso Guerra i José María Aznar dient que el seu personatge preferit és Manuel Azaña. Azaña té un llibre que es diu Causes de la pèrdua de la guerra civil, de la guerra d'Espanya, diuen. Causes de la pèrdua de la guerra d'Espanya. I amb aquest llibre, la primera causa que diu és Catalunya. És a dir, Catalunya que fa l'esforç bèl·lic. Catalunya que té, durant tota la guerra, 450
exèrcit autogestionat, autosorgit per la gent. Catalunya que fa tot l'esforç industrial. Catalunya que rep durant tot el decurs de la guerra més bombardejos que ningú, i el més greu de tot, que encara avui això està silenciat amb els centres d'estudi, amb els centres de memòria, amb els programes que fan a televisió, de vegades fins i tot en televisions que estimem, cada vegada menys, afortunadament, doncs, per ignorància, no per mala fe com a la resta de l'estat espanyol, doncs Catalunya que té l'impacte més gran de la guerra civil, que és la batalla de l'Ebre, on aquí els alemanys creen una nova tècnica de bombardeig, que és el bombardeig en cadena, que després serà aplicat absolutament a la Segona Guerra Mundial. Catalunya que fa tot aquest esforç, és la batalla més gran que de moment, i esperem que per sempre més, hi ha hagut en tota la història d'Espanya en tots els temps, i que es fa sobrepoblació sobre soldats quintats a Catalunya, perquè com saben Catalunya està aïllada de la resta de la península, perquè Catalunya des del 15 d'abril del 39 està aïllada de la resta de la península i aleshores es criden quintes i tots són nanos catalans, la gent de la quinta del Sac o la quinta del Vibró, doncs és la principal responsable de la pèrdua de la guerra segons el president de la República Espanyola. De gent que morien dient el seu nom, viva Zanya, viva la República, i s'anaven entrant en combat. Això, 75 anys després, encara és un fet de silenciament, de represàlies, quan ho expliques i quan hi ha gent de bona fe a Espanya, que n'està ple de gent de bona fe, més enllà del segrest, d'aquesta mena d'intimidació política que ara exerceixen a molta població davant de la voluntat dels catalans de decidir, intimiden a la gent. Només persones que tenen una personalitat molt destacada s'han atrevit a dir el que realment pensen, el professor Cotarello, un cantant com el Ramoncín, el seleccionador el Vicente del Bosque de la selecció espanyola de futbol i algun altre més, no gaires. La resta els tenen intimidats encara amb aquest fet, en referència amb el qual doncs el president, la voluntat d'intentar superar la guerra civil coneixent el passat històric i la memòria, doncs com vosaltres heu fet aquí a Gramunt, doncs molta gent això no ho sap. El resultat final dels bombardejos és una arma novedosa, una arma clau, l'arma que de moment s'ha demostrat que és l'arma més infal·lible. El domini dels cels és el que fa guanyar les guerres. Aquesta primera prova es va posar, per desgràcia, vosaltres també en vau ser protagonistes en la guerra civil espanyola amb els bombardeigs.